Hola, hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bueno, y en el video de hoy nos vamos a la calle como continuación de aquel antiguo video que hice en el mercado de la Boquería. Aquí conoceremos un poco más lo que sería el supermercado, ya no el mercado, que conocimos en aquella ocasión, y un poquito más de productos que nos servirá a la hora de tanto saber qué estamos comprando como de practicar léxico. Y antes de comenzar, les quiero recordar que me sigan por Instagram. Esta semana anunciaré el primer sorteo que tendremos en Instagram. Estará muy interesante y les será de mucha ayuda para seguir aprendiendo. Que en el IGTV tendrán un nuevo video de la continuación de las S del video anterior, de las S, de la S sonora y la S sorda. Y como les comenté en ese video, intentaría que alguna otra persona que supiese más de la pronunciación de estas S o de estos sonidos me ayudara. Y así será. Y no solo será una persona nativa, sino que también es una persona que sabe muchísimo del idioma y que por ende nos ayudará, porque ya que fue muy influyente esta persona en mi aprendizaje del catalán. Además de esto, les quiero dar las gracias porque el video anterior, a pesar de que fue un poco confuso, la manera de explicarlo a todos les gustó bastante, me estuvieron comentando y eso para mí es un alivio, la verdad, que hayan entendido algo, que les haya gustado. Y sin más cháchara, porque parezco aquí una cotorra, nos vamos a el supermercado. Vámonos ya. Comencem per les neveres amb productes frescos, com aquestes pizzas que podem veure aquí. Són d'una marca molt coneguda aquí a Catalunya i en realitat a tota Espanya. També en podem veure pasta fresca, formatge fresc i diferents formats de formatge i la part de la xarcuteria. Aquí veiem embotits, una miqueta, i estem al passadís del que serien els productes en vinagre o en conserva, com les olives, els cogombrets, que són molt consumits a Catalunya i a tota Espanya. Una cosa que em va fer molta gràcia em va causar molta curiositat és que quan vaig arribar vaig veure que la gent menjava pipes salades i a Veneçuela això no és comú. I aquí se les mengen, estan molt bones, però va ser una miqueta sorprenent. També veiem galetes salades i tenim la varietat de snacks diferents com patates, Doritos i diferents bosses per consumir. També trobem l'aigua de diferents marques i en petit format. Estem també al passadís de les begudes ensucrades, que fa un temps tenen un impost especial per intentar que la gent les consumeixi menys. Aquí tenim els detergents. És un detergent líquid que és normalment el que més compra la gent aquí. A Veneçuela jo utilitzava aquesta marca, però en pols, perquè no es veia aquest tipus de detergent. Aquí és més comú líquid o en càpsules. Aquí podem veure com ve
el detergent en pols. I aquí tenim el que seria els suavitzants de diferents marques i productes d'higiene personal, com per exemple el raspall de dents, el glopejador, és per fer globs, per això es diu així, i les cremes de dents. I aquí tenim la secció de bellesa, i una cosa que també em va fer gràcia o em va causar curiositat és que a Veneçuela i a tota Llatinoamèrica podria dir que ens dutxem amb pastilles de sabó. I aquí, des de fa molt temps, segons el meu sogre, no s'utilitzen i podem trobar només aquesta marca, almenys en aquest supermercat. La majoria són en format líquid, com aquestes que podem veure aquí. Aquí tenim el passadís dels ous. Aquests són ecològics i les diferents marques d'aquest supermercat. Com heu vist, estem al passadís de les llets. I aquí una de les coses que més m'ha agradat aquí a Catalunya, aquesta beguda està molt bona, m'agrada molt, no estic fent publicitat, però és un producte de la terra, un producte d'aquí i és molt famós al nivell espanyol. En aquest passadís podem trobar els patés de diferents marques i gustos, i també podem trobar el menjar estranger. Això són productes enjaunats i en conserva que no són comunes al meu país, i aquí sí les trobareu a tots els supermercats perquè són molt menjades. Aquí tenim l'oli d'oliva, que aquest, per exemple, el verge extra, s'utilitza per les amanides. Aquests olis s'utilitzen molt a la dieta mediterrània. Aquí tenim mongeta blanca, seca però cuita, en conserva. I tenim diferents varietats de llegums, però com podeu veure, la mongeta negra no la trobem a cap pot. Així, en aquest format sec, és com normalment les trobem al meu país i a Llatinoamèrica. Aquí trobem una cosa que em va agradar molt a l'arribar aquí, que és la patata deshidratada per fer puré. La podem veure en aquest format. També tenim les farines, i aquesta és la farina estrella al meu país. És un producte d'allà, encara que aquest està fet a Itàlia, perquè ja sabem i coneixem la situació del meu país. En aquest passadís trobem el menjar sense gluten, diferents coses sense gluten, i també la melmelada, la mel i la fruita en llauna.
Bé, i he deixat aquest passadís al final perquè ja havíem vist el vídeo del menjar del mercat, quan vaig anar al mercat de la Boqueria, una miqueta d'aquest lèxic. Però aquí tenim enciam, all, ceba, tenim també patates, Hola. 2,30. 2, espera, que t'he donat de més, 20. 2,30. Gràcies. Adéu. Bé, i ja estaríem. Com podeu veure també una miqueta, no sé si s'arriba a veure, està tot tancat. Normalment a les 2 els comerços de poble, ara com escolteu són les 2:15, els comerços de poble normalment tanquen a aquesta hora per dinar i tornen a obrir fins a les 5, més o menys. Alguns obren abans i alguns no tanquen, com aquesta fruiteria. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Ens veiem a la propera. Adiós, catalans. Adeu. Hasta la próxima.